controlar la governança de les nostres infraestructures és la independència. Que nosaltres volem defensar l'estat del benestar. Doncs l'únic estat del benestar sostenible és un estat del benestar català. Perquè o nosaltres decidim què fem amb els nostres impostos i les nostres polítiques socials, o l'estat del benestar estarà en crisi segur. Perquè l'espoli fiscal que patim cada any doncs, és la principal causa del dèficit de les nostres polítiques socials, és el que posa més en perill el nostre estat del benestar, etc. etc. Per tant, si nosaltres treballem per la independència del país, en definitiva també estem treballant per garantir les nostres polítiques socials. Perquè l'únic estat del benestar possible és un estat del benestar català. Per tant, si treballem per la independència, de fet, treballem per l'estat del benestar. Però si treballem per l'estat del benestar i per garantir les polítiques socials que els nostres ciutadans mereixen i necessiten, en el fons també estem buscant un argument perquè la nostra societat, els nostres ciutadans s'impliquin en la seva societat. I per tant, també estem treballant per aquesta R de república. Però si a més nosaltres treballem per aquesta R de república i tenim uns ciutadans implicats i compromesos i generosos, i etc etc, en el fons també és més fàcil caminar cap a la independència. I per tant tots aquests àmbits apareixen entrelligats els uns amb els altres, almenys des del nostre punt de vista, i per tant qualsevol esforç que fem en un d'aquests àmbits és bo en tots ells. Per tant, som ambiciosos, però també tenim sort. Perdoneu que em pronuncio malament, però és fruit del cansament. Per tant, som afortunats. També som afortunats amb un altre aspecte, i és que nosaltres tenim un seguit de receptes per a la nostra societat, per solucionar els problemes de la nostra societat, que són la independència, que són la defensa de l'estat de benestar, la governança de les nostres infraestructures, el canvi del nostre model productiu, etc. etc. Aquests valors republicans, que de fet la nostra societat vol comprar. Nosaltres estem oferint a la nostra societat un producte que la nostra societat ja sap que és bo, perquè de fet el 40% o el 43% dels ciutadans de Catalunya diuen que votarien que sí en un referèndum d'autodeterminació, i per tant estan d'acord amb nosaltres que això de la independència deu ser una cosa bona. El 80% dels nostres ciutadans estaria d'acord amb nosaltres que defensar l'estat del benestar és quelcom bo. El 90% dels nostres conciutadans estarien d'acord amb nosaltres que això que nosaltres anomenem valors republicans és bo, i d'alguna manera o altra ho reclamen pel carrer, etc. etc. Per tant, tenim sort també perquè allò que nosaltres oferim a la nostra societat, suposadament, la nostra societat està d'acord que és bo. Tenim un producte que la societat vol. Ara, si tot això és veritat, si nosaltres som gent ambiciosa i al mateix temps som gent afortunada perquè les nostres receptes són receptes que la nostra societat voldria comprar, hi ha una pregunta cabdal, i és, si nosaltres tenim un producte que la societat vol, per què no el compra? Si nosaltres tenim un bon producte, que és independència, polítiques d'igualtat d'oportunitats, valors republicans, estat del benestar, governança de les nostres infraestructures, modernització del nostre teixit productiu, transferència de coneixement des de l'àmbit de la recerca, que funciona molt bé, cap als nostres sectors productius. Si tenim tot això, per què la gent no ho compra? Llavors,